Aquest cap de setmana tindrà lloc la 6a edició de l'Ebre Folk, aquest campus de música i balls populars de les Terres de l'Ebre, el Matarranya i també el Nord Valencià. Per parlar-ne de tot el que hi ha preparat, teníem nosaltres el director d'aquest esdeveniment, que és Ferran Roca. Ferran, benvingut una vegada més aquí al Plaça Major. Com estem? Molt bé, molt bé. Hem de dir que ara, abans de l'entrevista, parlàvem que aquest cap de setmana mora, ja heu viscut la mora morisca, i ara, sense parar, sí, l'Ebre Folk. Això de la cultura és agotador. Sí, sí, molt bé, ha estat molt bé. Bé, bon balanç de la Mora Morisca. Sí, ha fet molta calor, hi ha hagut molts participants, molts assistents, i la veritat és que és una festa ja que està molt consolidada i, bueno, molt bé, molt bé. Passa que ara estem cansats, vull dir. Però, bueno, però bé, quasi però sense... Contents. Quasi sense recuperar, i ja teniu a punt el que serà aquesta 6a edició de l'Ebre Folk. Explica'm-nos una mica, Ferran, fem una mica història de com va néixer o per què. Bueno, pues resulta que amb l'associació Espai de So i la Rondalla dels Ports vam decidir fa 6 anys ara que volíem fer un campus per a ensenyar i compartir tot el que havíem après amb les nostres investigacions etnogràfiques aquí del nostre territori. Vam tindre la sort de trobar a dos germans, els germans Flores, que van vindre del País Valencià, que ens van aportar una visió diferent de com es fa la recuperació etnogràfica. Ens vam emmirallar amb les comarques veïnes, l'antiga diòcesi de Tortosa, que teníem una cultura, unes tradicions i una forma de ser molt pareguda, i intentant recuperar el d'aquí ens vam emmirallar allà perquè allí encara era viu. Nosaltres teníem moltes coses ja perdudes, la jota estava molt consolidada, això està claríssim, però altres gèneres de ball i altres formes pues estaven perdudes. Llavors, mirant tot el territori, pues, vam pensar que tot el que havíem après pues, ho volíem ensenyar a la gent, i vam crear un campus d'aprenentatge, un campus per a alumnes, diguéssim, no? I un campus que bueno, Terres de l'Ebre, Matarranya i Nord Valencià, no? I sempre intenteu, a banda de Mora d'Ebre, que realitzi un altre lloc. Sí, la veritat és que vam començar fa un parell o tres d'anys en Sant Mateu, un poble del Maestrat, i enguany canviem a la Jana, un altre poble del Baix Maestrat, sí. I bueno, la nostra idea seria que al final l'Ebre Folk tingués tres seus, una al Matarranya, una a la part nord del País Valencià i una a les Terres de l'Ebre, perquè compartim alumnes, compartim el que dèiem abans, compartim tradicions i compartim vivències completament iguals. Nosaltres quan anem a ballar o anem a tocar a la nostra rondalla, a la rondalla dels ports, a Sant Mateu, per exemple, o a la Jana, te'n dones compte que no som tan diferents, i que i tota la manera de ser, tot inclús la manera de tocar els instruments, la manera de cantar, la manera de ballar, clar, això ens ha fet veure que som veïns de cultura, no? Home, i tant. I cada any organitzeu, no sé si cada vegada hi ha més coses, perquè només de cartells aquí davant la gent, però, i encara m'ho hem deixat, perquè sí, n'hi haurien uns quants, però sí, estan els tallers, estan les actuacions, estan les exposicions, està... Sí. El primer any només vam fer tallers. La veritat és que vam anar només cap a professionals. Venen molts professors d'ensenyament que venen a aprendre per després poder ensenyar-los. Doncs, professors d'escola, vull dir, o d'institut. I llavors vam pensar que claro, això quedava tancat només als alumnes. La població no gaudia d'aquest esdeveniment folclòric o d'aquest esdeveniment cultural tan important. Llavors vam crear, per les nits, vam crear una cosa que eren les activitats lúdiques, que n'hi ha una cada nit, que després ja en parlarem, una miqueta perquè la població o el rest de la població doncs, pogués veure què és el que han fet al campus alumnes i professorat, i també doncs, bueno, doncs, compartir-ho, no? I anar enriquint a la gent i anar recuperant, que clar, quan tu dius a una persona la jota, vull dir, està molt clar, tothom ho té molt clar, ja està, però quan parles de fandango o de bolero o de seguidilla o altres gèneres, ostres, això ja és una miqueta més estrany, no? Perquè són gèneres que es van perdre, o estàvem més perduts. I, bueno, el tema de l'enversat, no? Bueno, la part durant el dia, tallers, i a la nit, la part més festiva, pues, bueno, pues completa pues, lo que és l'Ebre Folk, no? I el que és la part dels tallers, encara ja està, com aquell que diu, la matrícula oberta, encara té places, perquè això comença el dijous. Sí, estan obertes les places, poden entrar a la web, ebrefolk.cat, i si vols podem fer un petit repàs de... A més, estudia bé els tallers i saber conèixer totes aquestes actuacions. Tres modalitats de tallers. Hi ha els tallers de ball,
Amb la jota, la jota, els diferents tipus de jota, perquè hi ha diferents tipus. Després també hi haurà tallers de seguidilles, o bolero, bolero tortosí, que nosaltres diem, bolero tortosí, i després el fandango, el nostre superfandango, que és la... El que passa és que aquests noms, Ferran, a vegades m'ho semblen com, a, com així, com a rimes andalusos, no? Això de fandango, seguidilla, i són totalment sí, d'aquí, eh? Sí, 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 però molt d'aquí. Però molt d'aquí. Molt d'aquí. Després passem a la part d'instruments, que tenim... Nosaltres, com a rondalla dels Ports, som de les poques rondalles que hi ha al territori, rondalla antiga, rondalla de corda encara, no de rondalla de vent. Vale? Les rondalles de corda van desaparèixer perquè van incorporar músics de les bandes de música. I nosaltres hem volgut recuperar la rondalla antiga. Guitarró, guitarra, laúd, violí i percussions. No? I això és la rondalla antiga. No? I llavors, volem ensenyar gent a tocar aquests instruments, perquè clar, si nosaltres la recuperem i després no hi ha continuïtat, llavors hi ha un curs de guitarra tradicional, després hi ha un curs de pandereta o pandero, que és la pandereta aquí a les Terres de l'Ebre es diu pandero, i després tots els tipus de percussions que hi ha, no? Ja siguin castanyetes, culleres, canya badada o ferrets, que són elements per a completar la rondalla de corda. I després els de cant, que t'ensenyen com es formulen, com es formen els versos, ja sigui de la jota del fandango, que és molt paregut, o l'estructura de bolero i seguidilla, que és una mica més diferent. Llavors, pues, els professors t'ensenyaran i sortiràs d'allà, com a mínim, entenent que és un heptasíl·lab i que, com se generen aquests versos, ja sigui improvisat, si tens molta gràcia, o directament escrivint i memoritzant, no? Molt bé, això seria la part dels tallers. La part dels tallers. I llavors, per obrir-ho al públic, totes les actuacions... N'hi ha quatre activitats. La primera serà... Quatre vetllades, no? Quasi no, seria... quatre activitats obertes al públic. Vale. No, no són vetllades, ja t'ho explico. La primera és una conferència inaugural a càrrec d'un gran folclorista, que és el Pompili Massa, i es titula El ball de plaça a la costa de Llevant. És una conferència d'una persona molt entesa dels seus últims estudis que es farà el dijous a les 7 de la tarda a la mateixa La Llanterna. Que serà el tret de sortida una mica... Exactament. Paral·lelament, a la mateixa hora, s'inaugurarà una exposició, que a més estem molt contents perquè ens ha costat molt d'aconseguir, però al final l'hem aconseguit portar, que es titula Músics de Festa, que ens l'ha cedit gratuïtament al Museu Etnològic de Barcelona i que a través d'uns plafons... I només de dir del cartell este que anuncia, sí. Ja promem passant, eh? Més, la veritat és que antigament no hi havia com ara grans orquestes que anaven pels pobles tocant, hi havia formacions de músics molt petits, i per exemple, en aquest cas la formació que hi ha al cartell és la formació de Mitja Cobla, Sac de Gemec i Flabiol i Tamborí, o per exemple hi havia un violinista sol, o hi havia un gaiter amb un tabal, vull dir, eren formacions molt petites, però fent molta festa, perquè arribaven al poble i era l'únic que hi havia, no? Llavors, han fet un recull molt interessant de les diferents formacions i diferents músics, inclús jo com a flabiolaire tinc ganes de veure-la ja perquè hi ha un dels meus ídols, no? Que és el Rovirete, és un gran flabiolaire català que va desaparèixer fa molt poquet, que hasta fa molt poc era el músic d'aquella comarca. No? Una vegada tenim l'exposició tancada, després ve potser la cirereta del pastel, que és el que a nosaltres ens agrada més, no? Que és la velada de versadors. Això sí, el divendres a la nit. Això és el divendres a la nit al castell. A més, el Marc, que és molt bonic, te recomano que vinguis perquè t'agradarà molt. Llavors, cada any hem intentat portar els diferents estils que hi ha, ja sigui a l'art mediterrani, des de Múrcia, València, amb el cant d'estil... Cada un té una estructura diferent, unes cançons diferents, i en versen de forma diferent. Nosaltres en versem sobretot en quartetes i sextetes, però a Múrcia rimen en dècimes, en deu versos alhora rimat. Que és complicadíssim, però són molt, molt experts. Inclús algun any hem tingut gent de fora. Vam tindre el millor versador del món, l'Àlex Díaz Pimienta, el cubà de la trova cubana, que va ser espectacular, ens vam quedar tots impressionats. Llavors, repassant el que portem enguany, tenim el Pedro Cabrera, el murcià, que és si no el coneixes, és increïble, és increïble. Després tenim a l'Antònia Nicolau de Mallorca, bueno, és una persona molt curiosa, també molt simpàtica i molt irònica, té un versar molt, molt, molt divertit. Ara fa cosa d'uns mesos, la rondalla vam anar a un festival a Galícia a tocar, allà a representar les Terres de l'Ebre, i vam conèixer a dos personatges molt curiosos també, un noi, una noieta i un home,
gallecs, el Quique i l'Alba, que també ens explicaran com ho fan allà. També hi ha una tradició d'enversar a Galícia, en castellà. I després hi ha les representants de les Terres de l'Ebre, la Imma de Sopa, la Sílvia Ampolla, la Dolors Espelta i el Lluís Cid. Faran una miqueta. I al final de tot hi ha el combat que a més és combat per Jota. Ah, sí. Tots enversen en Jota, perquè, claro, tots fiquem les mateixes oportunitats. I, claro, és molt curiós veure, per exemple, el Pedro Cabrera, que és murcià, enversar en Jota, en castellà, ell, però amb el ritme d'aquí, no? I, bueno, s'adapten i és molt divertit. I això seria el divendres a la nit, com tu dius, al castell de Móra, que només hi ha de l'escenari, ja, no? Sí, Ja té un sí, puntet sí, extra, sí, sí, ja, sí, ja sí, afegit. sí. Cada any omplim, eh? Vull dir, fiquem 200 cadires i es queda realment ple, i a més, ja et dic, se fa un silenci, només per no perdre, perquè pensa que això és un art efímer, vull dir Clar, que una clar. vegada ho has dit, ja s'ha Ja està. ja s'ha Ja no pots passat. preguntar el del costat que ha dit, perquè llavors Ja el del costat tampoc no pots sentir-ho. Ha passat, vull dir, és un art, bueno, és molt peculiar, no? I a més coneixes, han vingut gent, a vegades gent de Menorca, de Mallorca, els valencians també amb el seu peculiar cant d'estil, que ho fan entre dues persones, no ho fan una sola persona. Bueno, i hi ha un moderador que va explicant cada tècnica i cada versador, pues, té la seva formació musical i, bueno, i el seu acompanyament. Però surts d'allà amb una visió molt àmplia del que és el que es fa, no? És una vela de versadors, però a nivell quasi nacional o internacional. I llavors també està el dissabte a la nit. El dissabte a la nit tenim el Boreo. El Boreo és una paraula que nosaltres intentem recuperar cada vegada més. És una expressió que es feia servir antigament quan la gent es trobava per fer un sopar o un dinar, i després ballar, tocar i ballar. A vegades feia amb els elements que tenien damunt de la taula, amb unes culleres, o amb una botella d'anís, o un portava una guitarra, o un cantava, i era una expressió molt popular que es feia als masos o que es feia a llocs molt petits. Era una manifestació folklòrica d'amistat, de companyerisme, i l'expressió era boreo. A Móra ha perdurat la paraula voleo. Anem de voleo, que creiem que ve De voleu. una miqueta d'aquí. Llavors hi ha el sopar, a les 8 hi ha el sopar a la plaça de Dalt, això es fa a la plaça de Dalt, i després hi ha el Boreo, que és l'actuació de tres rondalles, a més tres, bueno, dos molt bones, i naltros. Home, la rondalla dels porcs, perquè com està fer realitzar mal, però que no, que clau que sí, la rondalla dels porcs i quines més? Comencem nosaltres, després venen els murcians de la quadrilla Estamos de Huerta, que són molt, molt divertits, molt divertits, i una de les rondalles més potents de quasi, quasi d'Espanya, no? La Ronda dels Llanos d'Albacete. Bueno, això és una mica l'Ebre Folk d'enguany, i realment a la gent que li agrada aquest tipus de música o aquest tipus d'esdeveniments populars, tradicionals, a més, amb molt rigor, i marxarà d'allà en un munt d'informació, inclús els alumnes, no? Perquè a vegades ve gent de la Catalunya més del nord, de Barcelona, de Girona, i redescobreixen que no només hi ha corrandes i garrotins a improvisar, no? Que sí, aquí també hi havia altres forts tipus de cant improvisat. I, bueno, tothom que ve, supercontents i... Bueno, avui ho entenen dos bandes per a vindre, poden anar com a alumnes i participar en alguns d'aquests tallers que s'organitzen, aquesta sisena edició de l'Ebre Folk, o aprofitar, doncs, totes aquestes activitats que estan obertes al públic a partir d'aquest dijous dia 12 i fins al diumenge dia... No, fins al dissabte dia 14 de juliol, vetllada de versadors al castell de Móra i a la plaça de Dalt, aquest Boreo i sopar popular, a banda de l'exposició i aquesta conferència. Ferran, moltíssimes gràcies per haver vingut, espero que sigui un èxit i res, quasi, quasi acabareu i ja comenceu una altra cosa o ja començareu a preparar la de l'any vinent, no? I no tant, una cosa i l'altra. I tant, i tant. Bueno, mos veiem per allí. Moltes gràcies per gràcies. Haver vingut. Si els sembla, nosaltres encara continuem en el programa del dia d'avui, però de moment anem a fer una miqueta de repàs. Repàs del que és l'agenda d'aquells actes que s'organitzen a les nostres Terres de l'Ebre, però també repàs del que és la nostra programació d'aquestes propostes